Tenim tota la disposició a aclarir, a dialogar amb tothom, a veure si es poden afinar les propostes que s'han vingut negociant fins ara. Per tant, tota la predisposició amb la, a, la, a la negociació i el diàleg, però també tota la fermesa per part del govern i tota la convicció que estem presentant uns pressupostos que, ja dic, són uns pressupostos justos, són uns pressupostos bons per la ciutat i són uns pressupostos que són una alternativa a mantenir els que, els que portàvem doncs, del mandat anterior.